El meu nom és Montserrat Casalprim, sóc la responsable d'extensió universitària de la Universitat d'Andorra. Dins dels programes d'extensió universitària s'inclou ara aquest paquet de 7 webinars que van orientats sobretot a fer més fàcil aquest període de confinament que ens ha tocat viure en aquesta situació tan excepcional. En primer lloc, agrair a tots els participants d'aquest programa la seva confiança amb la Universitat d'Andorra i desitjar que sigui d'utilitat i que ens serveixi a tots per facilitar-nos la vida en aquests moments, no? Aquest és el segon d'un grup de 7 webinars que hem organitzat. Com deia, aquest és el segon webinar amb el títol Empoderament i resiliència en temps de crisi. I divendres continuarem amb el tercer, també amb la línia de cuidar la salut mental en el repte del confinament. El webinar que avui comencem, que avui farem, l'imparteix una professora col·laboradora de la Universitat d'Andorra, la Núria Prenafeta. Ella és formadora, consultora i coach personal, executiva i organitzacional. Està acreditada per la International Coach Federation, és màster en psicoteràpia i hipnosi ericksoniana, experta en PNL, mindfulness i entrenament mental. I treballa com a facilitadora de processos de canvi tant a Andorra com a Espanya. Com he dit abans, ja és col·laboradora d'altres programes d'extensió universitària de la Universitat d'Andorra. Volia agrair a la Núria la seva col·laboració i la seva disposició a fer aquest webinar. De seguida que li vam proposar, va acceptar la nostra proposta. Moltes gràcies, Núria, per la teva participació. I recordar únicament als participants que aquest webinar serà enregistrat i que l'enregistrament, un cop hagi finalitzat, us passarem tant la documentació que utilitzarà la ponent com l'enllaç a l'enregistrament. Moltes gràcies a tots i quan vulguis, Núria, pots començar. Moltes gràcies, Montserrat. Per mi és un plaer poder contribuir i estar avui aquí i la setmana que ve. Molt bé, doncs l'objectiu d'avui és parlar-vos d'empoderament i resiliència. I no és tant el donar solucions. Com empoderar-se i com ser resilient pot ser tan senzill com complex a la vegada. A vegades les coses més senzilles són les que ens resulten més difícils. Així que qui busqui solucions concretes, respostes a què he de fer, com he de solucionar el meu problema, doncs sento que us decebré avui. Però sí que espero que resulti útil per contribuir a estar en el mindset adequat, en la mentalitat adequada, per adoptar l'actitud més proactiva i a vegades com puc ser conscient de quina està sent la meva actitud i de com m'estic adaptant de manera adequada o no adequada. Doncs espero que serveixi per obrir una mica la ment en aquest sentit. Perquè vulgui eines concretes, la setmana que ve faré un altre webinar que ja us l'hauran anunciat, suposo, igual alguns de vosaltres us hi heu inscrit, que va sobre justament tècniques específiques basades en mindfulness i altres tècniques similars. Així doncs, comencem. Compartiré amb vosaltres la presentació, si em deixen. A veure. Ok. Molt bé. Doncs comencem. Empoderament i resiliència en temps de crisi. I de fet, per començar, m'agradaria recordar quins són els temes que tractarem. Un és la interrelació entre pensament, cos i emocions i quin impacte té en el nostre benestar. Moltes vegades no prenem consciència que som un sol pack. El nostre cos ens parla, les nostres emocions es disparen a partir dels nostres pensaments i això té un impacte en el nostre benestar i en la manera com enfoquem la nostra realitat. També és molt important conèixer com funciona el que és el nostre cercle de preocupació, ja veurem què és, i el cercle d'influència per augmentar l'empoderament personal. I també aplicarem algunes senzilles tècniques per augmentar la resiliència individual, que bàsicament són dos. A través de veure què és el cercle d'influència, veurem una tècnica molt fàcil en 4 passos
per veure com podem augmentar la nostra capacitat d'influir sobre les coses que ens passen. I després també parlarem sobre el poder de les paraules, perquè allò que ens diem és el que acabarà sent la nostra realitat. Creem allò en el que creiem. I per començar, m'agradaria plantejar-vos una situació en què segurament ens hi hem trobat molts de nosaltres. I m'agradaria que la busqueu, que la busqueu en la vostra experiència. És probable que us hàgiu trobat més d'una ocasió en una cua llarga com aquesta, probablement tornant a Andorra o intentant sortir d'Andorra. Tenim una duana, no?, que a vegades ens genera cues importants. Doncs vull que busqueu en els vostres records, en la vostra experiència, alguna situació on havíeu d'anar a algun lloc molt important, ser en una hora molt concreta i us heu trobat en un embús. Per posar-vos un exemple, jo recordo fa uns anys havia d'anar a una boda, era testimoni de la boda, era a Oliana, a una hora d'Andorra, i vaig sortir 2 hores abans. Per tant, tenia tot una hora de marge. Doncs resulta que al punt de trobada ja estaven tots els cotxes absolutament parats. Per mi era molt important poder ser aquella hora allà. Doncs què passa quan de cop, de manera imprevista, ens trobem amb un gran inconvenient? Com posem en joc la nostra resiliència? Així que perquè tots us pugueu posar en situació, m'agradaria convidar-vos a que penseu: estic dintre del cotxe, tinc pressa, he deixat un lloc, per mi és important, i de cop, pam, tots parats, no sé què passa. I penseu, connecteu-vos amb què és el que nota el teu cos. I m'agradaria que, recordant aquesta experiència que heu viscut, i si no poseu-vos en la situació meva, tens una boda, tens una hora, surts 2 hores abans amb tota la tranquil·litat i pam. I et ve aquella sensació de dir, ostres, què està passant? Els cotxes no es mouen, no avances, va corrent el rellotge. Què nota el teu cos? I m'agradaria que ho escrivíssiu aquí, al xat, en una paraula, què és el que sent el vostre cos? Molt bé, angoixa, perquè una sensació de no control de la situació, enfado, estrès, sí, ansietat. A vegades notem impotència, a vegades notem que s'accelera la respiració, com que fa, no?, una sensació d'explosió corporal, nervis, incertesa, sí, impotència. Això és el que percebem al cos i a vegades no en som ni conscients, es dispara en automàtic. Vale, que hi ha al darrere d'aquesta sensació corporal. Doncs hi ha un pensament. Quin és el pensament que et ve? Què és el que et dius a tu mateix, a tu mateixa? O que potser dius en veu alta, però el primer pensament que et ve, quin acostuma a ser? No arribo. Aquesta sensació de no control. Què ens passa quan estem en el no control? És una situació imprevista. Et dius, intenta relaxar-te, és el primer que et dius. Doncs molt bé, Tatiana, perquè normalment és el segon que ens diem, no és el primer. Així que si ja en el primer moment et dius, intenta relaxar-te, està molt bé. Què haurà passat? Molt bé, volem investigar quines són les causes. I clar, estem tancats en el nostre vehicle, tenim centenars de cotxes davant, o qui sap si milers, no ho sabem, i estem desinformats. També no pots fer res, espera, intenta respirar profundament. Vosaltres ja aneu aquí als recursos, utilitzant els recursos interns. Molt bé, així està molt bé. Un altre, jo surto a veure què passa. Perfecte. I a vegades ens diem coses com... clar que aquí sou tots molt educats, eh? Hi ha molta gent que el que primer li surt és una paraulota, ostres, merda, què està passant, no? El primer impuls així de dintre ens surt com una energia, o no m'ho puc creure. O a vegades ens culpabilitzem, és que mira que sóc rubià, sabia que això pot passar, i ens culpabilitzem. Us passa a vegades això també, que us culpabilitzeu? O culpabilitzem el que portem al costat, a la parella, a qui sigui. És que ja t'ho deia, mira que no m'has fet cas. Sí, això ens passa. Estem en aquestes situacions. Exacte, a vegades no ens atrevim a ser políticament incorrectes. Sí, diem això, repassem el santoral sense directament. Molt bé, això és el que diem, el que pensem en el primer moment.
en general. I després també és interessant que pugueu connectar amb el què fas en aquesta circumstància. Alguns ja ho heu dit, intento tenir paciència, respira, un altre bon resignació. Sí? Què fas? Quin és el comportament? Anem al comportament concret. Ja hem vist que fa que sent el nostre cos, que passa per la nostra ment i què fem? Molt bé, avaluar rutes alternatives podria ser. Si ens enganxa en el tram entre la Seu d'Urgell i Andorra, el tema rutes alternatives està una mica limitat. O en segons quins trajectes de carreteres, no? Almenys amb cotxe. Una altra persona diu, truca a mobilitat o trànsit per saber què ha passat i poder decidir. Molt bé, és una acció proactiva. Tenir paciència. La paciència actua en el nostre nivell de benestar. Fixeu-vos que paciència i resignació són diferents, no? Perquè si ens connectem a la resignació, com ens fa sentir la resignació? S'està bé sentir-se resignat? Ja ho veurem una mica més endavant, no? Paciència i esperar, buscar opcions, paciència, molt bé. Jo crec que tots esteu dient coses positives. Jo he vist que també hi ha persones que piden el clàxon, abaixen la finestreta i fan una cara com d'esverats, protesten, sí? Maleeixen la mala sort. Això no ho feu vosaltres? Mai? Perquè aneu molt a la solució proactiva, que està molt bé. Està molt bé buscar músiques, buscar els ànims, tot això són recursos, sí? Clar, pitar no serveix de res, certament. Ara, no ho fem a vegades? O bé, quan ja portem molta estona, ja veus que ja, en el meu cas, jo no vaig arribar en aquell casament a l'hora, podem haver de començar mitja hora més tard. Això és real, és casament meu germà. Llavors, què fas? Ja veus que estàs en aquell límit de si arribo o no arribo, o si has d'agafar un avió o un tren o alguna cosa que és una hora molt concreta. Com ho gestionem? Fixeu-vos, això és simplement una situació que ja aneu avançant coses molt interessants. Si no depèn de tu, només pot esperar, ens diu la Laura. O prefereixo sortir a mirar què passa i demanar a la gent, buscar informació. Quan ens trobem davant d'una situació imprevista, i fixeu-vos que ho dic de manera neutra, situació imprevista, volem tenir informació. Tenim un objectiu que no sabem si podrem aconseguir, si podrem atendre. El no saber, aquest nivell d'incertesa, ens crea d'entrada un cert estat de malestar, no? Molt bé, gràcies per les vostres respostes. També cridar i respirar després, també és una bona manera. A vegades hem de canalitzar aquest xoc, aquest primer impacte inicial. I quin resultat obtens? Si ens dediquem a la queixa, ens dediquem a la resignació, a no fer res o a queixar-nos, quin és el resultat que obtenim? Més angoixa. Més malestar. No arribes allà on havies d'arribar. Si havies d'agafar un avió i l'has perdut, el perdràs o l'has perdut igualment. I el teu estat interior doncs, ha sigut més desagradable. Una experiència més desagradable. Molt bé, el cap comença a imaginar coses, estem de mal humor, més enfadats. No millorem. Fixeu-vos que moltes vegades no ens plantegem si els nostres actes obtenen els resultats que pretenem i els fem una i una altra vegada. Amb la qual cosa vol dir que la nostra resiliència no s'està activant. El que s'està activant és un comportament que és absolutament automàtic i que no ens dona bons resultats. Però és aquell al que estem acostumats. O com a molt a vegades diem, doncs m'he de resignar. I aquí els de nivell més avançat, doncs busqueu alternatives, teniu paciència. I clar, quan busquem alternatives, què passa quan no n'hi ha? Com ho gestionem? Quan hem buscat alternatives o hi ha un tema a la carretera, un accident i d'allí no es pot passar. O aquell dia hi ha un supercontrol que ha passat qui sap què i estan revisant tots els vehicles un per un. Clar, les emocions que sentim d'impotència, de resignació, en què ens ajuden?
no ens ajuden. Llavors, un moment, ara deixem-ho aquí. Ja hem vist una situació en la qual ens hi hem pogut trobar tots. Molt bé. I ara utilitzarem, també us presento una metàfora que utilitzarem al llarg de tot aquest webinar, que són els 5 barrets. Són els 5 barrets de la proactivitat, de fet. Un seria el em queixo. Imagineu-vos, quan tota aquella estona que m'estic queixant, despotricant, repassant el santoral sencer, queixant-me del món mundial, de les circumstàncies, doncs com si tingués aquí incrustat al cap una corona d'espines, perquè estic en el patiment. Quan em queixo, estic en el patiment. Després, un altre que és una mica més innocu, que seria el que representa la resignació, el barret de paper. Va, doncs no hi puc fer res, doncs no faig res, em quedo aquí esperant, mirant les musaranyes. Sí? És més neutre, diguéssim. N'hi ha un altre que ha sortit per aquí també, que és buscar alternatives, que podria ser explorar. Ja que estic aquí, ja que no hi puc fer res, com heu dit per aquí també molt bé, doncs exploro quines possibilitats tinc. Què puc fer si estic en una cua infinita i no sé quan me'n podré sortir? Puc explorar noves possibilitats, noves accions a fer. Potser en contextos més complicats que una cua també de trànsit, podria ser el experimentar coses noves. Coses noves. Per exemple, jo a vegades el que faig, si sempre faig els mateixos trajectes, o cap a Lleida o cap a Barcelona, des d'Andorra, doncs a vegades és experimentar. Experimentar, vol dir, ostres, què puc fer de diferent avui que estic en aquesta cua? Doncs vaig a observar elements de la natura, per exemple. O vaig a veure, escoltar això, el que ha dit algú, les meves cançons preferides. O doncs vaig a veure quantes espècies d'arbres trobo per aquí. És a dir, buscar estratègies que et puguin servir en aquell moment concret. Si estem parlant de treballar sobre projectes o aspectes més complexes, potser vol dir posar en joc altres habilitats que puguin ser útils en aquell moment. I després, el nivell ja més avançat és quan ja he provat coses noves, que ja les he estat experimentant, he vist el que em funciona i ho faig. Per exemple, si m'adono que cada vegada que jo em trobo en una cua o veig que m'han de parar la duana, m'agafen nervis, puc aplicar una tècnica de respiració o me projecto en un pensament positiu i aquella estratègia ja he vist que em funciona i ja la utilitzo de manera tan automàtica doncs que puc fer-ho automàticament i aplico sempre allò, de manera que ja no me'n vaig a la queixa. Així que utilitzarem aquesta metàfora dels 5 barrets, d'acord? Aquí pregunteu, per què ens oposem a l'acceptació? Bona pregunta. I justament d'això va aquest webinar. Ens oposem a l'acceptació, doncs, perquè ens costa canviar. Ens costa molt canviar. I si no, fixeu-vos, i ara us explicaré aquesta metàfora que ve aquí dels tres germans de l'Antic Egipte, un petit detall. Quan aneu al supermercat de tant en tant, no us heu fixat que canvien les coses de lloc? I has de tornar a redescobrir on està tot? Ells ho fan per una estratègia, probablement, de màrqueting. Ara, no ens agrada que ens canviïn les coses. Ens agrada que tot estigui sempre igual. Ens dona una certa seguretat, una certa pau. Trobar les coses fàcil. Llavors, els imprevistos no estem preparats per gestionar-los bé. Per això necessitem treballar sobre la resiliència. I a partir d'això, fixeu-vos, us vull explicar aquesta història dels tres germans de l'Antic Egipte. Diu una llegenda que hi havia tres germans que van heretar una propietat del seu pare que, abans de morir, va repartir les seves terres a la vora del Nil en tres propietats exactament iguals. De manera que els tres fills, doncs, cadascú anava cultivant la seva part de l'herència. Un dia al matí, resulta que es van aixecar els tres germans, cadascú a casa seva, i el Nil havia fet una crescuda immensa, de manera que havia negat completament les propietats dels tres germans. Què va passar? El germà gran va arribar a la seva propietat
I es va trobar tota aquella extensió d'aigua, es va posar les mans al cap, es va començar a lamentar de la mala sort que havia tingut, de lo cruels que havien sigut els déus, de manera que es va col·locar una corona d'espines i es va quedar simplement lamentant i plorant la mala sort que havia tingut. Mentre el germà gran es lamentava, el germà mitjà va arribar també a la seva propietat i va veure el mateix panorama. I va dir, ostres, això de tenir una propietat al Nil, quina mala sort, de tant en tant creixen les aigües i just quan havíem de recollir la collita, va i la perdem tota. Bueno, esperaré que les aigües tornin a baixar a veure si es pot aprofitar alguna cosa. Així que em resigno. I metafòricament li col·loquem el gorro de paper. Quan va arribar el germà petit a la seva propietat, va veure el mateix, una gran extensió d'aigua. I es va dir, ostres, no em pensava que l'aigua creixeria just abans de la collita. I el que va fer ell és observar com s'anava movent l'aigua per damunt de la seva propietat, de manera que va poder donar-se compte de per quins punts l'aigua s'anava estenent i després per quins llocs s'anava desaiguant. I així és que va poder veure que l'aigua tenia un flux i una direcció. I gràcies a això va pensar, ostres, si pogués aprofitar aquesta aigua que entra en les èpoques de les inundacions i emmagatzemar-la per les èpoques de sequera, probablement podria regar parts més allunyades del riu on normalment no puc regar. Així que va poder idear un sistema de canalització, per tant va explorar noves possibilitats i a mesura que va anar experimentant sobre els nous sistemes de canalització va poder arribar a construir una nova manera de aprofitar aquell inconvenient i convertir-lo en un sistema de canals, de petits dics i petits emmagatzemaments d'aigua. I gràcies a això no només va poder ajudar els seus germans, sinó a tots els habitants de la zona perquè poguessin cultivar una àrea molt més gran de terreny. A través d'aquesta història podem veure com tenim situacions imprevistes, que les podem viure com a crisis o les podem viure com a oportunitats. A la vida tenim moltes experiències diferents que les podem viure, doncs això, de manera positiva o de manera negativa. També tenim relacions que poden ser dificultoses o que poden desaparèixer quan es mor algú important del nostre entorn o quan la parella ens deixa. També són canvis que ens poden generar unes situacions difícils de gestionar. A la vida ens trobarem amb dificultats i amb molts reptes. I aquí l'important és veure on enfoquem l'energia. En les coses sobre les quals no tenim control, podem evitar que hi hagi una cua de trànsit quilomètrica? Podem preveure que un dia hi haurà una esllavissada davant del punt de trobada i durant hores no es podrà entrar al país o sortir? Es podia preveure en aquella època que podia créixer el Nil? No. Llavors, quan jo vull estar en el control de les coses que no depenen de mi, què passa amb la meva energia? Què passa amb la nostra energia? En què es converteix? Cap a on l'estem enfocant? L'estem enfocant cap a un problema que no podrem resoldre. I estem en el cercle de preocupació. Exacte, malgastem la nostra energia mentre estem en la queixa o en la resignació i estem mirant el problema, no podem estar mirant la solució. Tenim la vista enfocada en una direcció. Exacte, com dieu aquí, es malgasta, s'agota, es torna energia negativa. Sí, i fixeu-vos que moltes vegades no som prou conscients que anem cap a aquesta energia negativa. I avui estem en un moment, avui, aquesta època que ens ha tocat viure en aquesta primera part del 2020, en què hi ha una tendència gran cap a mirar cap al cercle de preocupació, perquè tenim molts fronts oberts, després ho veurem amb una mica més de detall. Així doncs, el repte és
com poder ampliar el cercle d'influència. Quan estem enfocats en la preocupació, el cercle d'influència es torna més petit. I per tant, avui, si us ho pregunto ara, avui, en les situacions que us envolten, en quins d'aquests dos cercles estan les preocupacions on inverteixo el meu temps i energia? Fixeu-vos que en el cas del germà petit, de la història d'Egipte, els tres tenen el mateix problema o la mateixa situació, si volem utilitzar una paraula més neutra. I on estava la seva energia? En allò de què preocupar-se o en la part en la qual podien influir sobre la situació present? Evident, no? Només el germà petit estava en el cercle d'influència. Fixeu-vos què feia de diferent el germà petit. Mentre els germans grans estan en la queixa i en el no faig res, la seva capacitat de poder influir sobre el que està passant és pràcticament nul·la. I quantes vegades a la vida ens passem molt temps lamentant? Lamentant que no puguem sortir a passejar, que no puguem sortir a caminar per la muntanya, que no puguem fer esport, que no puguem anar a sopar un dia al restaurant, etc. I parlo de coses encara una mica dintre de tot superficials de la situació actual, no? Tenim molts motius per lamentar-nos, és clar que sí. També tenia motius el germà petit per preocupar-se d'haver perdut tota la collita i no hi havia assegurances en aquella època. Així doncs, la situació era complexa. Llavors, fixeu-vos, soc reactiu. Per què? Perquè el poder està fora de mi. Clar, si el poder està fora de mi, jo sóc una víctima. No sóc un protagonista de la història. Sí, ho veieu? I llavors ens diem coses com és que no s'hi pot fer res, no depèn de mi, no puc, és impossible, és injust, o bé, com a molt, ho intentaré. Que ho intentaré no és el mateix que ho faré. Sou dels que ho diu a vegades, això, ho intentaré? Fixeu-vos, avui m'estarà al migdia, algú diria una cosa com avui intentaré dinar. Probablement diu avui dinaré, perquè teniu la determinació de dinar, no? O me'n vaig a dormir, no? Diu, bueno, intentaré anar a dormir, no? Vaig a dormir, vaig a dinar. Llavors, quan diem intentaré, és perquè en el fons ja hi ha una llavor de dubte de la nostra capacitat o de la nostra intenció, de la nostra motivació, no? Així que, fixeu-vos, una altra vegada tenim la corona d'espines i el gorro de paper. I us vaig explicant tot això perquè pugueu també anar visualitzant cadascú quan ens posem, perquè tots tenim tots els barrets, la corona d'espines o el gorro de paper. Això és una metàfora visual, no? El que jo crec és el que creo. Si crec que no puc, doncs ho vaig regant, ho vaig adobant i no podré. En què consisteix l'empoderament i la resiliència? Què és el que fa el germà petit? És creure que el poder està en mi. Passi el que passi allà fora, passi el que passi al món, passi el que passi amb aquest virus, amb l'economia, amb el que sigui, el poder està en mi. Hi ha una part que no me la pot prendre ningú, que sempre sóc jo el protagonista. Sí? No sé si heu llegit alguns de vosaltres el llibre de Viktor Frankl, que va ser aquell metge que va estar en un camp d'extermini nazi i va sobreviure, que es deia L'home en busca de sentit, que ell deia ens ho podien arrabassar tot i probablement una situació humana més difícil que aquella no va existir mai. Diu, però hi ha una cosa que mai em podien prendre, que és la meva intenció de viure, que és els meus propis pensaments. Això, aquest poder sempre estava en mi. Doncs és el mateix. D'alguna manera, el que jo vull sempre està en mi. Hi ha una cosa que sí puc activar, que és la llibertat personal. Aquesta és la idea, és poder construir el camí. Allà on no n'hi ha, doncs construir-ne un de nou. Així que veiem ara com és això d'ampliar el cercle d'influència. Per passar del cercle de preocupació, en què veieu que la part blanca és molt més gran perquè ens estem enfocant més en el que ens preocupa que no
en la part blava, que és en el que sí que hi puc intervenir, per passar d'un estat a l'altre, que és minimitzar el problema i continua sent, no? Desaparegut, no sóc happy, però sí que puc ser més conscient del meu poder personal, empoderar-me i prendre accions. Doncs és primer observar la realitat. Què vol dir observar la realitat? Doncs adonar-me de fins a quin punt jo puc tenir control sobre les coses que passen. Hi ha tres tipus de control. El control inexistent, que són els casos que hem vist, però també hi ha el control indirecte, que és potser jo no tinc el poder de canviar una situació, però potser puc influir perquè canviï. Això moltes vegades passa en els llocs de treball, en les feines. No t'agrada com s'està elaborant un projecte o una decisió que s'ha pres, perquè la decisió no la prenies tu. Però pot ser que sí puguis parlar amb aquella persona perquè pugui incloure o incorporar la teva perspectiva o la teva idea. A veure, surt aquí un missatge. A mi em surt la pantalla principal, s'han perdut les diapositives. Bé, bueno, Aleix, això ho deixem per l'Aleix, ho resoldrà. Molt bé, doncs això, tenim el control indirecte, que per tant també és accionable. Si jo no sóc conscient que potser a vegades puc influir, estic perdent la possibilitat d'empoderar-me, de ser resilient. I després hi ha el control directe. Fixeu-vos, hi ha una part que, en la qual sempre tenim control directe, que ara la veurem. Ara estem parlant de la realitat, exactament. Clar, si no podem controlar doncs, que hi hagi una esllavissada, això és totalment inexistent, però a vegades sí que és directe. No? Potser jo puc sortir una estona abans perquè no, per no arribar tard a la feina. Aquí sí que tinc un control. O, per exemple, en les visites, en consultoris, doncs, si la gent sempre s'està esperant mitja hora o més de temps per la seva hora de consulta, potser es pot revisar què és, com estic organitzant les visites perquè les persones que vinguin no tinguin que esperar-se tanta estona. Probablement aquí sí que hi ha algun marge de control. I després, on jo no tinc mai, on sempre tinc control directe és en el com ho visc. En com ho vull viure jo i des d'on ho vull mirar, aquí sempre tenim un control directe. Per tant, sigui la situació que sigui en la que ens trobem, independentment del nivell d'afectació que pot ser enorme, com és haver de tancar una empresa avui dia, perdre la feina, perdre un ésser estimat, etc., que a un li diagnostiquin una malaltia greu, doncs tot això, hi ha una part que és el control directe, que és el com ho vull viure, molt important. Això sempre depèn d'un mateix. Quan posem aquesta circumstància com si no depengués de mi, com si depengués dels altres o del context, estic deixant de banda el meu propi poder personal. A veure què dius, Ali? Dius, és a dir, si hi ha una esllavissada i jo surto abans, no estic tenint un control directe sobre ella. No, perquè l'esllavissada és absolutament imprevist. El que sí és previsible és els que, almenys els que vivim aquí, sabem que hi ha una duana que a vegades aturen i pots perdre un temps. Quan perds molt més temps de l'habitual, tampoc és previsible. Però sí que podem preveure que a vegades podem perdre mitja hora de temps, no? O a la feina, en dies normals, no ara, però en circumstàncies en què hi ha molt trànsit, tardem a vegades d'anar d'un lloc a l'altre. Llavors, si no tenim una certa previsió, aquí sí tenim un marge de responsabilitat, probablement, no? Val. Així doncs, fixeu-vos, són quatre passos. Si sobre un fet que passa a la realitat jo no hi puc intervenir, doncs, i la meva possibilitat de control és inexistent, no serveix de res rebel·lar-me, resistir-me. L'única opció saludable és accepta-ho, accepta que no ho pots canviar. Mentre no estic en l'acceptació i estic en la queixa, com ja hem vist abans, l'energia es fa malbé, es perd, es perd. I ens podem convertir en persones tòxiques per a nosaltres i per als altres. És veritat, ens podem quedar en la queixa, però siguem conscients del resultat que obtenim quedant-nos en la queixa. Dos,
Pas dos, decideix com ho vols viure. I el com ho vols viure és adonar-me, ostres, quin barret porto ara en aquest moment. Quan estic en el moment de queixa i tots ja estem en algun moment, si en soc conscient, puc canviar-me de barret. Si soc conscient que estic en la queixa o en la resignació, puc decidir passar a un altre lloc. Si visc en la inconsciència dels meus processos automàtics interns, probablement continuaré allà fins que m'encansi i millor surti per anar a un altre lloc. Però el fet de posar la mirada, la consciència, en aquesta autoobservació d'un mateix ens permet poder fer aquest pas. 3. Llista les coses sobre les quals pots influir o canviar. Clar, si tenim un cert control indirecte, doncs està bé pensar, a veure, jo tinc alguna possibilitat d'influir sobre això, sobre la realitat, no sobre com jo la visco primer. Doncs és possible que sí. Doncs, a veure, quines possibilitats tinc d'influir sobre aquesta circumstància o sobre la persona de qui depèn prendre una determinada decisió que a mi m'afecte. Doncs vinga, faré una llista de possibilitats. I això m'està donant també un poder personal, perquè com a mínim estic explorant, estic ja en el barret d'explorador. Sí? En el moment que activo aquesta llista, ja vaig al barret de cuiner, ja em poso en pràctica. Doncs dic, ostres, doncs podria parlar amb un col·lega meu perquè m'ajudi ja no sé què. Doncs en el moment que ja et poses a fer aquesta acció, ja estàs en el barret de cuiner. I el quart i últim pas, òbviament, acciona aquest primer pas. És això, posa't el barret de cuiner. I una vegada i una altra fins que en un determinat aspecte ja puguis portar el nivell expert i contribuir a canviar les coses o la manera com les vius. Sí? Alguna pregunta o un dubte sobre aquesta fórmula en quatre passos de cercle influència? Bé, en tirem més endavant. Si n'hi ha alguna, ja la llegeixo, val? Això ens porta a parlar de les fases emocionals del canvi. Hi ha moltes, diguéssim, hi ha persones que ho posen en 5 passos, en 4, en 7, és igual, no importa la classificació. El que sí que importa és veure que estem en una reactivitat o en una resiliència. Quan jo rebutjo la situació, estic, el primer és en la negació. Fixeu-vos en el que va passar a l'inici d'aquesta situació actual global, quan hi havia uns quants casos a la Xina. Des d'Europa que pensàvem, va, això aquí no arribarà, això no ens passarà. Sí? Quan va arribar a Itàlia els primers casos, què deien els responsables d'emergències sanitàries d'Espanya? Una imatge que és després un vídeo que s'ha fet viral, perquè la biblioteca no perdona. Doncs què deien? Bueno, aquí a Espanya no arribarà, com a molt si arriba seran uns pocs casos. I ja hem vist el que ha passat. I després en cadascun de nosaltres, com ha sigut viure d'aquesta situació la negació? No pot ser. No pot ser. No us ho heu dit algú de vosaltres en algun moment? Ostres, no pot ser que estiguem vivint això. Que fort. És impossible. Sí? És una sensació de... Això és totalment desconegut. I com ens afecta emocionalment això? Ara ho veurem a la slide següent. Llavors, a vegades tenim una resistència. Resistència a aquesta situació. No l'estem acceptant. No l'estem acceptant. I ens resistim. I com ho vivim? Les emocions que hi ha aquí tenen un alt impacte. I ho vivim de manera negativa. Moltes vegades l'experiència que sentim és desagradable. Fins que no ens permetem explorar dintre d'aquesta nova realitat, fins al final poder acceptar que la realitat és la que és i llavors ens permetem viure la situació actual. Si no, l'únic que fem és no vull viure l'actual realitat i vull tornar on estava abans. Però és que no ens adonem que el passat ja ha passat i l'únic que tenim és present. I què vol dir viure la situació? Vol dir permetre'ns viure-la. És que és tan senzill com això, ara ho veurem. Fixeu-vos la frase d'aquí al final d'aquesta diapositiva. Patim davant de tot allò que no estem podent acceptar. Si no penseu cadascú de vosaltres en
les situacions actuals de la vostra vida o passades, perquè les futures encara no les coneixen. Patint davant de tot allò que no estem podent acceptar. Totes les coses que us han fet patir a la vida, la que us fa patir avui, què és el que no pots acceptar d'aquesta situació? Perquè a vegades ens quedem en el patiment, però no estem veient que darrere d'aquesta emoció hi ha un pensament. Què és el que no estic podent acceptar? És important poder trobar què no estic acceptant. No estic acceptant que no pugui sortir de casa? No estic acceptant, que sé jo, no poder anar a treballar? No estic acceptant que la situació econòmica ha canviat? Etcètera. Sí? I sí, probablement ja no podrem tornar on estàvem, què dius tu, Nayara? No ho sabem, però és el més probable. Les fases emocionals del canvi, doncs, ostres, quan aquí es dono l'esquena a la realitat i estic en la passivitat, eh? Fixeu-vos. Hores abans, quan ens va dir que havia entrat en estat crític, ens enviava un missatge al grup de WhatsApp dient sisplau, envio energia, res Déu, jo encara tinc esperança. Estava en la resistència, en la negació de la situació. Quan un entra ja en una fase crítica, es viu més malament quan t'hi rebel·les, no? Hi ha una negació, em resisteixo, llavors això genera ansietat, un no pot ser, una ràbia, una frustració, i a la vegada és humà i és normal passar per aquestes fases. Llavors que no parlem de que sigui correcte o incorrecte, que estigui bé o estigui malament. Això són judicis. Som humans i passem per aquestes fases. Sí? L'important és poder sortir d'aquesta ràbia, de la frustració i de la resignació, perquè comprenem que la realitat és la que és. I d'aquesta manera ja podem anar a una certa capacitat de poder influir en el que ens està passant, com ho estem vivint, activar també doncs, el nostre motor intern, el nostre cercle d'influència i estar una mica més proactius. Perquè quan ho acceptem ja podem trobar la pau interior. El José Miguel ens pregunta si l'origen d'aquesta situació tractada de no acceptació és l'ego. Sí, evidentment. Ja veurem per què, perquè té a veure amb el que pensem. Fixeu-vos, si no ho pots canviar, adapta-t'hi, com ha fet aquest arbre, en un entorn que no seria el seu desitjat. No? La natura ens mostra moltes vegades la capacitat que té d'adaptar-se a les circumstàncies. Això se'n diu biofília, com podem aprendre de com la vida sap trobar els mecanismes per aferrar-se a la vida i continuar. I ho estem veient aquests dies en què s'han vist per carreteres d'Andorra i camins i fins i tot carrers d'alguns pobles, doncs muflons passejant tranquil·lament i altres animals salvatges. En ciutats com Santiago de Compostela doncs s'han vist pumes caminant pels carrers, passejant. Suposo que heu vist també les imatges d'un grup de senglars baixant carrer avall més avall, a Barcelona. I així a tot el món. I és com si quan nosaltres ens desequilibrem, la natura es reequilibre. Quan la natura es reequilibre, implica que nosaltres ens desequilibrem. Què no estem fent prou bé aquí, no? Pot ser. I qui és el que s'equivoca? Ens havien dit sempre que la resiliència és la capacitat d'adequar-se a situacions canviants. Si el context canvia, hem de poder adaptar-nos-hi. En això consisteix viure el present. I també una cosa que no hi diu aquí. Som interdependents. Interdependents. Nosaltres, els humans, ens havíem cregut que canviant més ràpid
o de manera més eficaç aconseguiríem millors resultats. Però, i aquest però és molt important avui amb la realitat complexa d'avui, estem interconnectats amb tots els sistemes vius, amb la natura. Estem interconnectats. Formem part d'aquest planeta. El planeta no és nostre, nosaltres som del planeta. A l'haver-nos oblidat d'aquestes interdependències, hem generat aquesta actual situació de desequilibri. Així doncs, és molt important també aprendre de la biofília. Per entendre un arbre, no s'ha de seccionar l'arbre, sinó que s'ha d'entendre l'arbre com es relaciona amb els altres arbres, com es relaciona amb el miceli, com es relaciona amb tots els altres sistemes animals, també, com es polinitzen, requereix de la participació d'altres espècies, d'insectes, d'aus. I també ens adonem que tot element és un petit fractal de tota la resta. Nosaltres no som independents de la resta del planeta. Així que, des d'aquest punt de vista, no hem sigut prou resilients, perquè ens hem oblidat d'un aspecte molt important, que és que només som un element del planeta, no som els propietaris. I l'empoderament. És la convicció que els meus resultats depenen de les meves accions. Jo m'empodero quan crec que és possible aconseguir un canvi positiu. Jo m'empodero quan observo un problema i canvio la paraula i l'anomeno possibilitat o l'anomeno repte. Perquè si ho veig com un problema, estic en l'àrea de preocupació. El poder personal és això, és sentir que tinc la capacitat de transformar la meva parcel·la d'influir en el món o, en tot cas, de canviar en mi, què és el que necessito canviar en mi. I molt important, la realitat és neutra. Si jo us dic que la realitat és neutra, què us inspira? A què us connecta aquesta afirmació? M'agradaria sentir els vostres sentir, llegir els vostres comentaris. Mi idea, molt bé. Transparència, basada en fets, sense judici de valors, que és moldejable, no beneficia ningú per sobre la resta, pregunta l'Aleix, que no la tenim en contra ni a favor, que no ens perjudica, molt bé, també pregunta la Laura, que som nosaltres els que afegim sentiments, diu l'Eva, la Susana, que ens hem d'adaptar, el Luan, que nosaltres li posem el matís negatiu o positiu segons la manera que afrontem aquesta realitat, molt bé. La Maria Dolors ens diu que és objectiva, també la Montserrat. La Nayara ens diu que podem canviar-la. Podem canviar la realitat, Nayara? Ara ho veurem. També diu la Montserrat, depenent de com estem nosaltres, de com la visquem en positiu o en negatiu, depèn de la nostra percepció. Bé, m'agrada perquè anem intervenint molt, no les puc llegir totes perquè n'hi ha moltes. Però sí, dieu coses molt interessants. Primer, que si és objectiva, que si la podem canviar. I fixeu-vos, aquí hi ha una frase molt famosa que s'utilitza molt en programació neurolingüística, en PNL, que és el mapa no és el territori. I és una metàfora per dir que el que jo penso que és la realitat no té per què ser la realitat. És més, probablement no és la realitat. Només és com jo penso sobre la realitat. De manera que quan valorem que una cosa és bona o és dolenta, estem fent un judici, sí, que també heu dit vosaltres. Llavors, això no és la realitat. I això ens porta al següent. La realitat, senzillament, és. No és ni bona ni dolenta. És. Que hi hagi un virus que té l'impacte que té en l'espècie humana, forma part de la vida. Ja ha passat abans i probablement passarà en el futur. I com diuen molts viròlegs i molts experts en sistemes de vida i en tota la transformació que s'està produint a nivell d'ecosistemes globals, el més probable és que cada vegada n'hi hagi més i siguin més virulents per a l'espècie humana, tenint en compte
tots els efectes del canvi climàtic. Tot això forma part de la vida. Si preguntéssim al planeta Terra si aquest virus és bo o dolent, què creieu que diria? Si ho preguntéssim als boscos, a les plantes, als animals salvatges, què diríem? Però la Terra és bo, però el planeta és bo. Llavors, és nosaltres que hem, des de la nostra mirada, diem, no, és que aquest virus és dolent. El virus és i fa la funció que ha de fer com a virus. I quan ens focalitzem només en lluitar contra aquest virus, què estem fent? Estem lluitant contra una idea. Sí, aplicarem el millor possible per garantir la nostra salut. I això és anar al fons del problema, diguéssim. Això és anar, si fem el paral·lelisme amb els tres germans d'Egipte, a evitar què? Potser el que podem fer és aprofitar aquesta circumstància i transformar aquesta crisi en una oportunitat. Si per al planeta és bo que aparegui aquest virus i per a nosaltres és dolent, fixeu-vos que estem en el pensament, perquè la realitat és neutra, què hem de fer? Tenim una oportunitat, no? O sigui, aquest virus, hi ha molta gent que diu, és un regal, perquè és una oportunitat de començar a fer les coses diferents. Ens permet parar i plantejar-nos moltíssimes coses. Fixeu-vos, doncs, que sigui una crisi o una oportunitat, és el pensament el que genera la nostra mentalitat, que és a través de la qual interpretem la realitat. És la mentalitat amb què ho vivim que ens permetrà afrontar-ho com una crisi o com una oportunitat. Què tal si en diem simplement una situació inesperada en lloc de crisi? No us sembla que és una descripció més objectiva? I aquí pot ser que algú hi estigui d'acord. Totes també podeu estar-hi d'acord o no. Que dissentir sempre és molt enriquidor. Fixeu-vos, l'altra part que també és molt interessant, la petita eina que hem de tenir en compte, és el poder de les paraules. I m'agradaria que les llegiu. Us les llegeixo jo per si algú està en un dispositiu petit, però que pugueu, a mesura que les aneu llegint, connectar-vos amb quines emocions es desperten en mi quan llegeixo aquestes paraules. Crisi mundial, pandèmia global, desastre econòmic, emergència climàtica, epidèmia, reducció de personal, desastre per a la humanitat, endeutament, perill de default, perdre la feina, rebaixa salarial, entrar en pèrdues, mort, malaltia, aturada productiva, confinament, distanciament social, tancament, contagi, infeccions. I el que aneu dient aquí és por, quasi tot és por, incertesa. Fa molta por i és una realitat. És una realitat la nostra mirada sobre aquest fet. Això sí que és real, la nostra mirada sobre el que està passant. Angoixa, també, alguns de vosaltres parleu d'angoixa. Clar, això ens transmet angoixa. I quan estem en la por i en l'angoixa, estem en l'àrea de preocupació, en el cercle de preocupació, en el cercle d'influència. Fixeu-vos, ràpidament ens n'anem al cercle de preocupació. I a vegades hi entrem i ens quedem allà i no ens n'adonem, ens quedem enganxats. Perquè, clar, i com que tothom està igual, doncs encara ens donem suport, fem una mena de teràpia col·lectiva d'anar caient en un pou emocional i només veure tot allò que estem perdent. Però hi ha moltes altres coses, exacte, diu la Sara, però també la possibilitat de reinventar-nos, efectivament. Per reinventar-nos necessitem canviar les paraules que ens diem sobre la realitat actual, que també la podem escoltar perquè és una mirada i aquella mirada hi és i conviu. Ara també necessitem utilitzar un altre tipus de llenguatge. Podem parlar d'una situació desconeguda o inesperada, que deia jo, d'una oportunitat mundial. Hi ha un virus actiu, sí, això és objectiu, hi ha un virus que és actiu. La possibilitat d'un nou paradigma econòmic. I fixeu-vos també
ara també connecteu amb quines emocions us desperten aquest llenguatge que fa referència a la mateixa realitat. Vetllar pels ecosistemes, prevenció sanitària, comptar amb les persones per decidir, transformació per a la humanitat, optimització de recursos, economia col·laborativa, noves oportunitats laborals, contribució al bé comú, activar la creativitat. Podeu anar escrivint al xat, les emocions que us genere. Cicle de vida, innovar en la producció, preservar la salut, nous hàbits, reinventar-me, renovar el sistema sanitari i moltes altres que puguin anar apareixent. Fixeu-vos, la realitat és la mateixa. Canvia la mirada. Dieu, esforç, automotivació, canvis, motivació, futur, esperança, inspira esperança, fins i tot il·lusió, seguretat. I això també forma part de la nostra mirada a la realitat. Així que podem escollir en quina mirada volem estar. Venim de l'altra, perquè hem passat per la fase de la negació, per la fase de la resignació, de la ràbia, però ja va ser hora de traslladar, de posar-nos el barret de la proactivitat, com a mínim la del explorador, i veure, ostres, doncs si la situació és aquesta, quines possibilitats s'obren a partir d'ara? I m'agradaria explicar-vos una experiència que jo vaig tindre res fa molt poc, una setmana abans de que ens toqués confinar-nos. Jo vaig tindre la sort de poder fer un viatge llunyà, a terres llunyanes, i vaig tenir una experiència on vaig poder experimentar la por, jo crec que la por més gran que he tingut mai a la meva vida, que era en aquesta barqueta que veieu aquí, una llanxa al Carib, en uns dies en què hi havia una mar absolutament terrible. Jo no he vist mai un mar així. Jo, les fotografies que havia vist del Carib, per exemple, un mar meravellós, blau turquesa, unes platges fantàstiques. Nosaltres fem un viatge alternatiu per anar a conèixer una tribu dels Gunayala per veure com viuen en harmonia amb la natura, precisament. No vam poder arribar-hi. Ens vam trobar en un mar, quan vam ser a mar obert, amb unes onades immenses. Penseu que aquesta llanxa, la manera que té de circular és anar sobre les onades. Jo no sé quants metres tenen aquelles onades, però era passar per damunt de la onada i llavors queia, a lo millor queia, jo no sé si un metre i mig o dos metres cada vegada, de manera que s'anava acumulant un dolor en el cos molt important, perquè la columna vertebral, tots els ossos es feien crac així, però és que a més és la sensació de fragilitat màxima. I no sé si aquesta experiència està al mig d'un entorn absolutament desconegut. Jo soc de terra endintre, en el mar. En unes onades que jo no els havia vist en la vida, tan enormes, tot era escuma blanca. Anàvem contra les onades. I la sensació, tenir la certesa que si el motor, pel que fos, s'espatllava en aquell moment, aquella llanxa hagués volcat, i a alta mar allí no et troba ningú i no hi ha manera de sobreviure. Això és el primer pensament que et ve. El segon és, si algú cau aquí, és impossible poder-lo salvar. No hi havia manera humana d'agafar-lo. Era impossible. Llavors, quan et deixes invadir per les pors, t'adones que aquella por té sentit que hi sigui. I per això us parlo d'aquesta experiència, perquè és el paral·lelisme amb el que ens passa avui. És lògic sentir por, perquè estem en un entorn que és absolutament aliè a la nostra sensació de seguretat. Estar enmig d'aquelles onades on totes les persones que estàvem allà tenien una por immensa. L'únic que es podia fer és aprendre a conviure amb la por. Aquest és el primer pas. Aprendre a conviure amb la por. En aquell cas, a més, hi havia un gran dolor físic, però era la por de perdre la vida. Llavors era un moment. Estic tenint por, d'acord? És lògic sentir-la? Sí. Com vull que m'afecti aquesta por? Per a què vull que em serveixi? Jo em vaig preguntar, per a què vull que em serveixi aquesta por? I la pregunta que em vaig donar és per aprendre a confiar. Aquesta por m'està mostrant
que no estic confiant. Perquè si miro a fora, clar, és lògic tenir por, amb aquesta barqueta que anem, no estem veient costa per enlloc, aquí si tenim un problema ningú ens vindrà a buscar perquè és un viatge d'aventura, etc. Clar, si estic aquí, però la por parla de mi, no parla de la circumstància. Llavors la por m'està dient, no estic confiant. Doncs llavors jo, el que vaig fer jo és aprendre a confiar. I aquí hi ha un treball personal, que això ja serà cara al webinar de la setmana que ve, com a través de la respiració, una sèrie de tècniques, pot instal·lar-se la sensació de confiança en el seu interior. Sí? Però és sempre ens hem de responsabilitzar nosaltres mateixos, per difícil que sigui l'experiència que estàs vivint en un moment determinat, sempre mirar primer cap a mi, què m'està passant a mi, com ho estic vivint, i no negar aquesta emoció, és molt important. Accepta aquesta por, accepta l'ansietat, què t'està dient de tu, què no estàs acceptant. Sí? Molt important. Ser conscient del barret que portes i per poder adonar-te de estic sent resilient o no estic sent resilient, què necessito fer per ser resilient. És deixar el control. Viure el present és deixar el control. Ara estic aquí, al mig del mar. Ara estic aquí, al mig d'aquesta situació mundial. No hi ha una altra realitat i no sé com serà el futur. Llavors, el que penses no és la realitat, perquè la realitat és neutra. Allí la realitat és que hi havia un mar amb unes onades immenses. Ja està. Llavors, el que és important és dir-te les paraules adequades des de l'àrea d'influència. Aquesta és una àrea clau. Així doncs, recapitular una mica el com ho vols viure. Doncs, des de l'àrea d'influència, tinc opcions, tinc optimisme, tinc esperança, ja ho heu dit abans per aquí també, no? Autocreença, perquè crec en mi, puc emprendre coses, tinc responsabilitat. Soc una persona proactiva i em predisposo al canvi, en lloc de ser reactiva al canvi. És que no ens agrada canviar. La nostra tendència natural és la preservació. Busquem la supervivència i la supervivència és mantenir el que tenim de manera innata i natural, la nostra tendència. El que passa és que hem d'utilitzar la nostra consciència per poder treballar aquesta part i sortir de l'àrea de preocupació, deixar enrere el més aviat possible les queixes, les crítiques, el desànim, la frustració. Jo quan em trobo en aquesta barqueta, els meus pensaments a l'inici eren i qui a mi, qui m'ha manat vindre aquí? Ja m'ho assegura que estava jo a Andorra. Hi havia algunes companyes de viatge que deien és que si jo ho sé, no hagués vingut. Jo no he vingut aquí a jugar-me la vida. No? Sí, tenien raó, però no servia de res. Al final, totes les persones que demanaven poder fer aquest treball per sortir del control de la negativitat i de la reactivitat i poder passar a fer un treball personal gràcies a aquella experiència. I ara m'agradaria parlar una mica també del context que tenim avui. Tenim una triple, no? És com un tamboret això, de tres potes, la situació, el nostre context. Tenim una emergència sanitària mundial. Tota l'espècie humana estem units, sí, units en un mateix problema. Si el problema és de tota la humanitat, la solució no és per països, ni és per ciutats. Fins que no busquem la solució que busqui, que pretengui, que persegueixi el benestar de tota la col·lectivitat humana, les nostres solucions creieu que podran ser definitives? És veritat que venim d'una organització en què hem prioritzat els interessos d'uns països per damunt dels altres. Aquest ha sigut l'antic paradigma del que venim. Ara potser tenim l'oportunitat de canviar-lo. Haver fet aquesta aturada, aquest confinament on més de 3.000 milions de persones al món estem confinades, ha generat una crisi econòmica global, l'impacte de la qual encara no es pot dilucidar, no es pot saber. I a més, per acabar-ho d'adobar, veníem d'una emergència climàtica en què ara que estem en aquesta aturada, resulta que l'aire comença a purificar-se, les ciutats tenen un aire net, els mars potser continuen contaminats de plàstic i d'altres històries
perquè continuen allà els contaminants, però es deixa de contaminar en aquest ritme frenàtic, no? Llavors, clar, què és el que ens passa aquí? Tenim, què passa a nosaltres? Per estar bé, necessitem reactivar l'economia. Què vol dir reactivar l'economia? Minvar la salut del planeta, perquè és el que hem basat, no?, el nostre nivell de benestar. No sé si coneixeu la data de sobresaturació de la Terra. La data de sobresaturació de la Terra o de sobrecapacitat de la Terra és la data a partir de la qual els recursos que necessita una societat, com per exemple els Estats Units, en un any, són 5 vegades més que els que el planeta és capaç de produir. A nivell global de tot el planeta es considera que en un any es consumeixen el 1,75% dels recursos que la natura pot regenerar, que el planeta pot regenerar. Als Estats Units és el que més, que és 5 vegades, a nivell planetari és 1,75. En un país com Espanya, per exemple, amb l'esplupa que tenim, és com si es consumís dos planetes i mig per any, la part proporcional, s'entén? Llavors, això què vol dir? Que si en la mentalitat de créixer de l'economia hem de sempre anar a un creixement més i més i associem el creixement a utilitzar la natura com si fos una font de recursos inacabables, doncs, què prioritzem, l'economia o la possibilitat de que es mantingui la vida a la Terra? I si prioritzem l'economia, què passa amb la salut? Ens anem desconfinant, anem a treballar, què passarà amb aquest virus o amb altres que puguin aparèixer? Així que ens podríem deprimir molt aquí, si ens n'anem a l'àrea de preocupació. I fixeu-vos a la vegada, si ens diem les paraules adequades, què és possible davant de tot aquest context, de tota aquesta complexitat? Cal trobar un equilibri, que diu la Rocío, exactament. I com trobar aquest equilibri? Des de l'antic paradigma? O potser tenim la possibilitat de convertir aquesta por i aquest dolor, igual que jo en aquella barqueta al mig del mar, en una cosa creativa? En què vull transformar aquesta por, aquest dolor de la humanitat? Què és el que és possible? A lo millor podem agrair haver parat aquest temps i adonar-nos. Ha sigut una parada obligatòria per un element extern, per un virus que ni podem veure amb la vista, probablement ni amb un microscopi normal. També ens dona una oportunitat, no? Tota crisi també és l'oportunitat de canviar les coses i fer-les millors. I podem canviar de manera col·lectiva, com a espècie, aprenent a viure com a espècie, precisament, i també podem transformar la nostra por, el nostre dolor, l'impacte que tota aquesta situació pot tenir en la vida de cadascú, perquè aquesta possibilitat també pugui generar una realitat molt millor per a un mateix. Sí? Es tracta de generar aprenentatge i oportunitats. Com el cas d'un empresari francès, l'Olivier, que fa molts anys va crear un Semana Perú i allí va crear una empresa. I li va anar bé i va arribar a tenir unes 20 botigues. Feia una petita cadena, 20 botigues al Perú. I vivia allà amb la seva família, la dona i els fills. I fins que un dia va haver-hi un intent de segrest dels seus fills, perquè era un negoci pròsper, li anava força bé. I llavors va decidir tornar a França i gestionar el negoci de les botigues des de França. No li va funcionar. No li va funcionar perquè ell tenia un estil de funcionar d'acord al vell paradigma del jo mano i vull que la gent faci el que jo considero que han de fer. Clar, llavors no confiava, diguéssim, no, hi havia un sistema de confiar en els equips autogestionats. Llavors, clar, si ell havia de dir com s'han de fer les coses i li havien de rendir comptes a ell, al no estar ell allà, el negoci va començar a caure i va començar a anar malament. De manera que va haver de tornar al Perú per gestionar ell directament tota aquella situació. La família va tornar al Perú i van estar uns anys així, fins que el seu pare es va posar molt malalt i van haver de tornar tots cap a França, però clar, ell va pensar: el que vaig fer jo en el passat no em va servir. Necessito
canviar alguna cosa, perquè el paradigma de jo, que sóc el propietari, sóc el que mano i el que diu com han de ser i com s'han de fer les coses, i jo poso els objectius i els tempos i reviso què és el que s'ha aconseguit i el que no i el que s'ha de canviar, si jo no hi sóc, això no funcionarà. Llavors va adaptar noves maneres de fer, creatives, va adaptar el sistema de la sociocràcia, que es basa en equips autogestionats, en què les persones participen de les solucions que van emergent, de manera que ell diu el millor cap, el millor líder, és aquell que és prescindible, que aconsegueix que els equips funcionin en automàtic. Aquest va ser un canvi de paradigma i ell, fixeu-vos, va patir dues situacions, dues crisis personals, dues dificultats, de les quals en va poder extreure un aprenentatge, que és primer adonar-se de què és el que no li estava funcionant, en lloc de voler resistir-se a que funcionés de la manera com ell ho havia fet sempre. És que moltes vegades el que hem fet sempre, el que ens funcionava en el passat, no és el que ens funcionarà a partir d'avui. Quan el context canvia, jo també he de canviar el context. Per això, utilitzar el paradigma antic per a un problema nou és tan limitant. Així que aquesta és una mica la invitació. Perquè quan podem canviar, simplement, imagineu-vos, no? Estem en un... Si nosaltres som un riu, ens agrada fluir. Què passa quan de cop ens trobem en una aigua estancada? Ara estem en una aigua estancada. Potser només veiem el fang, aquella aigua ja no circula i comença a fer pudor. Però de les aigües estancades, a vegades, neixen les flors més boniques, que són els nenúfars, que els teniu aquí. La flor de loto és una de les flors més boniques, més belles que hi ha al món. La flor de loto creix en les aigües estancades. Així que aquesta metàfora és una invitació perquè feu créixer aquesta flor de loto, de la situació d'estancament que pugui tenir cadascú de vosaltres. I ara m'agradaria, doncs, que, no sé, tenir un temps per a la interacció, si voleu, que puguin aparèixer preguntes, reflexions, i què us ha portat això, què és el que... la situació de cadascú, com ho voleu viure, en què us ha tocat, no sé, que pugueu anar comentant el que vulgueu sobre això que hem parlat avui. Perquè ja us dic, a partir de la setmana que ve, o la setmana que ve en el webinar, treballarem sobre aspectes concrets. Què puc fer quan estic en el no control emocional? És molt concret. Avui era com una visió més general, més treballar la mentalitat, aquest mindset, per dir, ostres, és que jo puc, el jo puc, sí? És fonamental per poder generar canvis. A veure, comentaris vostres, la importància del canvi de vocabulari, positivisme, val. I com ho voleu aplicar? Aquesta és la part més important, perquè ja tindreu aquesta presentació, fixeu-vos que en la part de cercle d'influència teniu aquests quatre passos. Jo us convido, us animo a que ho feu, a que pugueu fer aquests quatre passos. Ostres, quin vull que sigui, en on jo estic sent una persona reactiva o estic resignada i vull passar i dir, ei, jo vull que aflori la flor de loto d'aquesta aigua estancada. Quina és la flor que vull que emergeixi? Quin és l'aprenentatge? Sí? Sí, diu la Rocío, la teoria ve, ara és la pràctica. A mi em costa una mica els canvis, saps? Sí. És veritat. El que passa és que perquè a vegades hi hagi els canvis, primer ens hem d'adonar, hem d'obrir la mirada. Quan obrim la mirada és quan dic, uau, però si aquest paisatge és molt més ampli del que jo em pensava. Ara puc començar a explorar. Per començar a posar-me el gorro d'explorador, primer he de necessitar sortir dels altres dos i adonar-me que hi ha, doncs, escolta, on jo pensava que hi ha un mur, potser hi ha una porta oberta o una finestra. Així que vaig a permetre'm explorar. I a vegades, el com trobar aquest camí de canviar, és veritat que costa canviar. Si ens quedem en el costa canviar, probablement no canviaré.
si dic, ostres, vull canviar, m'agradaria trobar la manera de canviar. Fixeu-vos ja com canvia el llenguatge, no? Què necessito per poder canviar? També és una bona pregunta. Què necessito per poder canviar? O en què voldria canviar? Ja és una pregunta proactiva. Molt important. Parleu-vos de manera adequada. Observeu si el que us dieu o les preguntes que us feu us ajuden a sortir d'una situació d'estancament o us enfonsen en la situació d'estancament. Molt interessant, això. Plantegeu-vos com m'estic parlant a mi, quines són les paraules que em dic o que dic als altres. M'estic animant o m'estic desanimant? Estic creant el meu poder personal o el meu desempoderament personal? Aquella frase, si creus que és possible, tens raó. Si creus que no, també. Doncs és que és així. Tot és pensament. Llavors, què vull pensar? Que el canvi és difícil? Doncs serà difícil. Que el canvi és possible? Serà possible. Així que, i a vegades no surt, ens diu la Tatiana, és veritat. I quan a vegades no surt, i ara em ve una metàfora. Imagineu-vos un arbre que dona fruits, dona pomes. Jo vull, a vegades, jo soc de Lleida, allí ja tenim pomeres, però sí que... I veus, a vegades que un arbre, no saps per què, però hi ha una fruita que està a l'arbre mateix i s'ha podrit. Aquella fruita ha podrit i cau. Però la natura sap com reciclar allò que no ha donat el resultat esperat. Com reciclem nosaltres el que a vegades anomenem fracassos, intents fallits? El fracàs només és un pas en el procés d'aprenentatge. No sé, penseu en algun dels herois de les pel·lícules. En Indiana Jones, quan buscava el Sant Grial, per exemple. Creieu que la primera dificultat ho va deixar córrer? O sigui, això del Sant Grial és massa complicat, me'n torno cap a la universitat, que allà estaré més segur. No, l'heroi el que fa és perseverar per aconseguir el resultat que vol aconseguir. Quan ens trobem davant una dificultat, podem deixar-nos vèncer per la dificultat. Sí, és una opció. I a vegades no és possible. Jo que a vegades també he treballat amb emprenedors, amb gent que vol tirar endavant un projecte empresarial, quan els projectes emprenedors moltes vegades no més d'un 10 o 20% aconsegueixen consolidar-se. Ostres, si el més probable és que fracassis, per què t'hi poses? Perquè hi ha un somni. Perquè val la pena la meta. I a lo millor en aquest projecte no t'anirà bé, però hauràs après moltes coses, per tant, igual que la metàfora de la poma, que podràs reciclar perquè quan facis un altre projecte o treballis una altra cosa, ja saps el que no t'ha funcionat o el que faries diferent. Això és un aprenentatge molt important. A veure què més diu per aquí. Diu la Cèlia, clar, el problema pot ser la impaciència. També ens deia, a veure si puc pujar per aquí, el José Miguel diu, gràcies per aquesta aportació d'aire sense contaminar, en sentit de l'humor. En aquesta estació present, si plantegem un model de control per a recollir l'evolució de l'acceptació, pot ser la variable a tractar la pràctica de l'agraïment. Si plantegem un model de control per a recollir l'evolució de l'acceptació, pot ser la variable a tractar la pràctica de l'agraïment. Ah, sí, l'agraïment és molt important, també. Sí. Quan podem agrair, fins i tot, estar en una situació de dificultat, què li puc agrair a aquesta situació de dificultat? És molt útil, perquè en lloc de mirar l'inconvenient, estic mirant el fruit que pot donar. Estic mirant la llavor de la flor del loto que pot acabar emergint en aquest pantà que jo només ja estic veient aigües tèrboles. No, perquè les llavors poden anar emergint, però hem de saber mirar. I aquí és el nostre empoderament. Diu, clar, el problema pot ser la impaciència. Sí, vivim en un món, no sé si estareu d'acord, molt accelerat. El món es va tornar mecanicista a partir de la revolució industrial i vam començar a comptar el temps.
a posar-nos rellotges, ja l'hora solar ja no ens valia perquè podíem fer tard, i la frase "no tinc temps" forma part de la mentalitat de la nostra cultura. Ara, tothom tenim 24 hores al dia, amb tots els seus minuts i corresponents segons, no? O hi ha algú que té menys temps que 24 hores? Ara, la qüestió és a què els dediquem i si els dediquem a les coses importants o estem sempre només en l'urgència o en la productivitat, en mirar en l'avui i no veure en el demà. Hi ha moltes qüestions que s'obren aquí, que per mi aquests dies són temps de possibilitat de reflexionar sobre el model de vida global, també sobre cap on va la humanitat, cap on va el planeta. Anem cap a un món d'éssers humans més justos, més amorosos, amb qualsevol forma de vida, o anem cap a l'extinció? Bueno, potser també que anem cap a l'extinció. Seria bo o dolent? Seria, simplement. Per nosaltres potser seria dolent i per la natura seria bo. Així que només són pensaments, tot això. A veure què més diu per aquí. La Maria Dolors diu: les emocions, quin gran món, i cal molta feina per gestionar-les correctament en benefici del canvi. Sí, Maria Dolors, i a la vegada les emocions ens parlen de nosaltres. El que deia abans, no? Permetre sentir la emoció. L'empoderament no és no sentir por, no és no sentir tristesa. Podem, de manera empoderada, tenir aquestes emocions. La diferència està en que la persona empoderada sap que hi té una possibilitat d'accionar. Sap que ella és la responsable dels resultats de la seva vida. No es viu a mercè de les seues circumstàncies. I això marca la diferència. Perquè, fixa't, el dolor existeix, el dolor emocional, existeix la tristesa, existeix la ràbia, però ens dona informació sobre nosaltres. El més important és que una persona empoderada, com que se sent responsable de la seva pròpia vida, no arriba al patiment. Pot tenir tristesa, pot tenir dolor, però no arriba al sofriment existencial. Sí? S'ha de lluitar, s'ha de mirar endavant, ens dieu. Sí, i el s'ha de, quan el podem transformar en accions concretes, és quan realment ja ens estem posant el gorro no només d'explorador, sinó de cuiner. Val, quin és el primer pas? Així que si ara us pregunto, quin és el primer pas que voleu fer? Quin és el primer pas? Que pugui obrir la possibilitat al canvi que vulgueu, a l'adaptació que necessiteu fer. Perquè si una cosa no la puc canviar, potser m'hi puc adaptar. O puc gestionar com la vull viure. M'agradaria que ho compartíssiu aquí. I és veritat, s'ha de mirar endavant. Sí, cert, com dius, Nayara. S'ha de lluitar, sí. I és lluitar per viure com vull viure, per viure en coherència amb el meu interior, per estar bé dintre de la meva pròpia pell. Llavors, quin és el primer pas que voleu fer cadascú de vosaltres? Què se us acut ara, avui, que us pugui portar a dir, vinga, va, en quin barret em vull posar? Què és el que vull aconseguir per a mi, per a la societat on visc? Què és el que depèn de mi que puc fer que no feia fins ara? A veure, quina creativitat emergeix. Us dona temps perquè aneu escrivint? M'agradaria que ho compartíssiu. Val, parleu d'autoconsciència, de reconèixer, identificar el que s'ha de canviar, acceptació, paciència i acceptació, buscar solucions, prendre consciència. Molt bé. I fixeu-vos, i aquí surt la coach que porto dintre. Paciència i acceptació, buscar solucions, prendre consciència, són accions concretes? Són conceptes. I són intencions.
Estan molt bé, és un bon punt de partida. Aquí ja estic començant a posar-me el barret de l'explorador. Necessito baixar una mica més. Això és com veure el paisatge des de dalt d'un satèl·lit. Mires la Terra, però no veus res concret. Has de baixar una mica més per poder dir ah, sí, mira, això és la península Ibèrica, allò sembla les Illes Balears. Sí? Així que baixem una mica més. A veure què ens diu el Loan. Ens diu, escriuré un informe sobre una novel·la que vaig publicar per poder enviar-ho a agents literaris i obrir fronteres. Cosa que dic que faré sempre i no ho faig. Molt bé, Loan, perfecte. Això és sortir de la procrastinació per anar a la proactivitat. Molt bé, això és una acció concreta i específica. Ara, quan us poseu accions, també estaré a dir el quan ho vull fer i qui em pot ajudar a aconseguir-ho si és que necessiteu ajuda. Val? A vegades el que ens passa, i també no sé qui ho heu dit abans, que, ostres, és que no sé com fer-ho. Vull aconseguir aquest canvi i no sé com fer-ho. Busca ajuda. Qui et pot ajudar? Necessites algú que, potser algú que et sàpigui escoltar, que et sàpigui guiar? Necessites un mentor? O necessites un expert en aquella matèria? O simplement algú que t'escolti i pel sol fet d'escoltar-te tu ja et reorganitzes? O t'ajude a comprometre't el fet de dir-li a algú, mira, necessito fer això, tal, i em comprometo amb tu que ho faré. O necessito fer un procés personal del que sigui, fins i tot pot ser de coaching, però veure clar què vull fer, com ho vull fer, quin benefici n'obtindré, com planificar-me, etc. Sí? Què més dieu per aquí? Comprar productes de proximitat, simplement ja ho dic en català, de proximitat. La Rocío ens diu primer veure el que vull canviar. Molt bé. Primer vaig posant el radar, identifico que vull canviar. Val. I per quan ho vols tenir identificat? Important, també. Quants dies em dono per identificar-ho? Com sabré que ho estic identificant? Preguntes que poden ser útils. Després diu la Mònica, aprendre a gestionar millor el meu temps i poder aprofitar-lo per fer coses que abans no tenia tant de temps per fer. Molt bé. Aprendre a gestionar millor el meu temps és un objectiu. És un objectiu que encara està a una certa distància. Perquè és una intenció. Com sabré si estic aprenent a gestionar millor el meu temps? A lo millor és aplicar una eina de gestió del temps. Això podria ser algo concret. Necessito utilitzar una eina de gestió del temps. Sí? És, quan em poso un objectiu, com sabré que ho he aconseguit? Si no tinc un sistema de medició, a vegades no sé si ho estic fent o no. I és el perill, que a vegades ens podem quedar en la intenció. I llavors, clar, no ho acabem fent. Com més puguem concretar aquests objectius, que estan molt bé. L'únic és que tampoc ens han ensenyat a posar-nos objectius concrets, tan concrets, molt aterrats, i a nivell terra, no a nivell de satèl·lit, ni a nivell d'avió, ni a nivell d'helicòpter, sinó ja anant a peu, doncs és quan podem adonar-nos de si ho estem fent o no ho estem fent. No? La Susana també diu gestionar millor el temps, la Yara llistar les meves prioritats. Molt bé, llistar les prioritats, sí? Hi ha una matriu que serveix molt, que és distingir entre coses que són prioritàries i coses que són urgents. Perquè moltes vegades ens dediquem tant a les urgències que ens oblidem del que és important. Com el que ha passat a nivell global. Hem buscat tant el nostre, el que hem anomenat benestar, que al final és comoditat, i per cert, només d'una part de la població mundial, que ens hem oblidat dels drets laborals dels països pobres, no? Com tal obtenir matèries primeres barates o processos de fabricació econòmics, doncs s'ha fabricat tantíssimes coses en fàbriques on hi ha persones que estan en règims de semiesclavatge. La qüestió per poder tenir un cost, un preu barat. Però i el cost en felicitat, i el cost en igualtat, i el cost en justícia. La urgència era poder ser competitiu. O sigui, a vegades ens estem oblidant pel camí coses que són molt importants. Així que llistar les prioritats és en funció d'urgent i important. Què és important per a mi? Què és urgent? I en funció d'això, anar-ho creuant. Perquè quan deixem passar l'urgent, l'important queda al darrere. I llavors és quan apareix la insatisfacció interior. M'estic dedicant a l'urgent, el que és important per al meu benestar interior, el que fa que em senti una persona plena, on quede?
creure en mi i en tot el bo que puc aportar, ens diu la Maria Dolors. Molt bé, el creure en mi també es pot treballar. Com ho faràs per creure en tu? El poder respondre a aquestes preguntes ens ajuda a avançar. La Mònica també ens diu posar-me objectius cada dia i al final del dia mirar quins s'han realitzat. Molt bé, sí, perfecte. Quins s'han fet i el resultat que has obtingut també. I la Rocío també ens diu planificar per arribar a l'objectiu. Molt bé. Doncs són 1:15 He esgotat el temps, va que ja no hi ha tampoc més intervencions. Doncs, per part meva, agrair-vos la vostra presència. No us he pogut veure les cares, però sí les vostres intervencions. Us agraeixo la vostra interacció, la vostra participació. La veritat és que és molt agradable, molt satisfactori, no, veure que hi ha aquesta interacció i que, qui sap, si en el futur, doncs, potser ens haurem d'acostumar molt més a relacionar-nos via ordinador durant un temps. I fixeu-vos que també pot ser productiu i satisfactori i res. Per part meva, doncs, molt agraïda, de veritat, per la vostra assistència. Els que torneu a estar la setmana que ve aquí, doncs, ens veurem. I a tots els altres, doncs, us desitjo que actueu, sobretot, al sortir d'aquí, des de l'àrea d'influència, per il·luminar els camins de les vostres vides. Gràcies i fins a la propera.